Hola, per aquest Sant Jordi jo vos recomano la lectura del Kitab Tarikh Mallorca, que és la crònica àrab de la conquesta de Mallorca. Va ser escrita per l'historiador àrab Ibn Amir al-Makhzumi i, de fet, va ser perduda durant segles i només recuperada a la biblioteca de Tinduf l'any 2001 pel professor Muhammad bin Muhammad. Fins del 2001 al 2007 el professor Muhammad la va treballar, la va editar i fou ja el 2007 quan, a partir de Guillem Rosselló Bordoi i Nicolau Roser Nebot, varen aconseguir fer aquesta joia de l'edició en català de la nostra història, perquè aquesta és una peça clau de la nostra història i la nostra identitat, que havia estat perduda durant segles i que ara podem tornar a tenir el plaer de llegir. Per tant, aquest Sant Jordi no dubteu en tornar al passat i recuperar part de la nostra història. Llegiu el Kitab Tarikh Mallorca i torneu també en l'esplendor d'aquella Mallorca musulmana.